Bon dia, són les 6:15. Avui la nit ha sigut horrorosa. Hi ha un fumador que quan no ronca s'aixeca a fumar-se un cigarro i torna, i després torna a roncar. Hi ha un altre que no para d'aixecar-se durant tota la nit. Bueno, que no ha parat. Fatal, fatal. Pero bueno, vamos a por ello. Bon dia de nou, amiguitos, amiguitas. Dia número 4 d'este Camí de Santiago. Són algo més de les 7:30. M'hagués agradat sortir abans, com sempre, però pels matins sempre intento anar a poc, perquè tinc tendència que m'agafa mal de panxa de seguida i no és el que ens interessa. Avui he hagut d'improvisar una funda per la motxilla. Pensava que la jaqueta impermeable que portava era força gran, rotllo les de PortAventura, però no, és una jaqueta individual, diguéssim. Llavors he prioritzat la motxilla, que me l'he tapat tot així, ha quedat bastant tapadeta, perquè ahir, com eren ja els últims quilòmetres, doncs ja no me vaig voler tapar, però al final va acabar plovent bastant i la motxilla per la part de dalt me va quedar bastant mullada. Així que res, avui he posat la jaqueta per damunt, veig que em queda tot bastant tapat, del qual estic contenta, però en cas de que plogués, pues yo voy a pelo. Es lo que hay, cosas que pasan, imprevistos, que uno no tiene en cuenta. I poc més, a veure avui què mos depara el dia, però bueno, ja tinc la reserva de l'alberg d'avui feta, ahir no, llavors això ahir me creava una mica d'angoixa per arribar lo abans possible. Avui sé que encara que arribi tard ja tinc el llit assegurat, per tant, si cal pues faré algun descans o alguna cosa. Y bueno, vamos viendo com reaccionen los peus. Espero i desitjo que no hi hagi tantes pujades i baixades avui, per favor. Vemos què passa. Vinga, pues, a pasear. Mira, donde Jesucristo perdió la alpargata. Hola, Caracola. Està sent una etapa molt xula, molt xula. He començat bastant malament, he de dir. L'esquena me fa mal des del minut 1 que me poso la motxilla i això me fa plantejar-me si realment les dues etapes que me queden les faré motxilla o no, ja veremos. Però estic anant pràcticament sola, quasi tot el rato. Les vistes, bueno, ja veus, o sigui, estic en uns paisatges que lo flipes. El dia això és una passada de xulo. I tal com heu vist, gràcies al senyor que estava allí tocant la guitarreta i tal, he fet un canvi d'actitud. La música m'ha animat molt. És que la música és l'hòstia. M'he posat els cascos. Primer dia que me poso els cascos, que me poso música, sempre he anat a pelo. Primer dia que em poso els cascos, porto des de llavors música. Porto 7,5 quilòmetres, no sé si ho he dit ja, però sí, pues ja.
Vaig motivadíssima, cantant, ballant. No sé si algú m'està sentint pel camí, suposo que sí, però bueno, esto es lo que hay. I la veritat és que m'ho estic passant molt bé. A més, estic molt agraïda de... Bon camino! Bon camino. Estic molt agraïda de que està sent una etapa, de moment, bastant plana, pràcticament plana. Quan hi ha pujadetes o baixadetes són molt subtils. I això m'està motivant molt més perquè no noto gens de turmell, vaig molt bé, vaig a bon ritme, me feia falta un ratet així, la veritat és que sí. Així que molt contenta. Hola, adiós. Lo dicho, es la primera vegada que paro tant de rato i bueno, valoraré si realment per tema peus i tal me compensa o si això provocarà que ara els pròxims 9-10 quilòmetres que me queden ho passaré pitjor que no pas si no hagués parat. Seguimos. Adeu. Ei, què passa? Així sí. Quarta etapa superada. Oh yeah! Adeu! O pasas o te vas. Per cert, he recuperado a Julio. ¡Tan, tan!